I atenció, senyors i senyors, és que la setmana passada una vintena d'associacions van assistir a les sessions de formació del programa Xarxa Salut, precisament al CIRA, amb l'objectiu de treballar l'equitat en la salut des de la participació comunitària. L'estratègia seria el CIRA Saludable, que forma part de Xarxa Salut, que és la xarxa valenciana de municipis per la salut. Llavors, en aquesta xarxa el que es pretén és afavorir o millorar, promoure la salut de tota la població d'Alzira a través de la participació comunitària, que el que vol dir és que és a través de la comunitat local, a través de les entitats, de la societat civil d'Alzira i del seu veïnat, elaborar, planificar accions de promoció de la salut per a millorar el benestar i la qualitat de vida de tota la població, sobretot tenint en compte l'equitat en salut, que és que totes les persones, independentment de quines siguin les seues condicions de vida, tinguin les mateixes oportunitats de tindre un bon estat de salut. Val? Per tant, l'equitat en salut és un dels eixos principals de l'acció comunitària per a la salut. Aquest projecte té diverses fases, ara estem en una fase de formació, no? Explica'ns un poc què és el que esteu portant a terme. La implementació de Xarxa Salut als municipis valencians té 5 fases. La primera seria l'adhesió al 5è Pla de Salut de la Comunitat Valenciana, per la qual els municipis formen part de Xarxa Salut. Després passem a una fase de formació en salut, tant de la corporació municipal, equip de govern i oposició, com del personal tècnic municipal dels diferents àmbits i de la societat civil alzirenca en tots els seus àmbits, vull dir, entitats educatives, culturals, mediambientals, socials, etc. Esportives, totes les entitats estan convocades a poder formar-se en la promoció de la salut per a després constituir la mesa de salut, que serà un òrgan participatiu, un espai de participació on es planificaran aquestes accions de promoció de la salut i a més s'implementaran des de la mesa de salut. Per tant, que és una iniciativa, com tu has comentat, que ja s'ha implementat en altres poblacions. Sí, n'hi ha molts pobles valencians i moltes ciutats valencianes que estan dins de Xarxa Salut, des de la capital valenciana, la ciutat de València, com altres capitals de comarca i municipis doncs, tan menuts com millor com Potries a la Safor, com Alzira, que ja és una ciutat gran, val, del territori valencià, i per tant n'hi ha molts municipis. De fet, la Ribera Alta i la Ribera Baixa són dos comarques valencianes capdavanteres, perquè la majoria dels municipis, tant de la Ribera Alta com de la Ribera Baixa, estan en Xarxa Salut. Vull dir que faltava la capital de la comarca i ho hem aconseguit i estem treballant en aquesta línia. I avui, així, en aquesta segona jornada de formació, què és el que oferiu a aquestes associacions que vindran, com tu dius, des de diferents àmbits, mediambiental, social, cultural? Moltes vegades es pensa que la salut està en els centres de salut i els centres de salut o els hospitals serveixen per a curar les malalties, però se genera salut fora dels centres de salut i fora dels hospitals. Les entitats, els diferents àmbits en els que es treballa són entorns generadors de salut. Llavors el que volem a través d'esta iniciativa, esta sessió de formació, és explicar els diferents conceptes relacionats en la promoció de la salut, en l'equitat en salut, però també que tinguem present que elles, les entitats d'Alzira, són per si mateixa generadores de salut i estan millorant la salut de la població d'Alzira, ja només com a entitats, però ja a través del seu treball estan millorant la salut de tot el veïnat d'Alzira. Per tant, són una part molt important dins d'aquesta estratègia. Quin és el cronograma d'aquesta estratègia? Com tu deies, després de la formació ve la constitució d'aquesta mesa de salut i després quins són els seus passos? Sí. En passar l'estiu el que farem serà elaborar la diagnosi, que és fer una radiografia de com està la salut de la població d'Alzira en aquests diferents àmbits, en l'àmbit educatiu, en l'àmbit cultural, en l'àmbit festiu també, en l'àmbit mediambiental, de serveis socials, esportiu, etc. Llavors, a través també de la corporació municipal, del personal tècnic i de la societat civil,
elaborarem aquest document de diagnosi que ens servirà per a planificar accions. Una diagnosi sempre té una utilitat i és planificar accions de promoció de la salut, en aquest cas, per a millorar el benestar i la qualitat de vida de tota la població. I volia preguntar-te també, vosaltres veniu de 3SMES, a què es dediqueu des de 3SMES? Ens dediquem a la participació ciutadana en diferents àmbits, des de la promoció de la salut, pressupostos participatius, des de elaborar investigacions socials per a millorar, jo que sé, pues millorar elaborar un centre de salut ideal, vull dir que treballem des de la participació ciutadana tots els àmbits des dels que ens criden. Pues hem elaborat el pla de convivència de l'Ajuntament de València o el pla LGTBI també de l'Ajuntament de València, tot a través de la participació ciutadana, comptant tant amb el personal tècnic de les institucions com amb la societat civil, la ciutadania, que és la que realment coneix el dia a dia de les qüestions que preocupen a la població. Pues Josep es va posar en contacte amb nosaltres perquè anaven a fer una estratègia a nivell municipal en matèria de salut i es va posar en contacte amb el Consell de Joventut i sempre pensem que la formació en salut a totes les entitats joves de la nostra localitat pues, ens ve bé, entonces venim a veure què ens conten. A nivell de la salut, no? Que has dit que és important sempre conèixer totes les iniciatives, ells ens parlaven de la participació ciutadana, no? Que al final aquesta iniciativa busca la connexió entre les diferents associacions de cara a un objectiu saludable. També en el Consell, no? Sabeu el que és la participació, no? I el fer les coses en comú, quina és la importància d'un projecte de salut en comú, no? En comunitat. Pues al final, parlant de participació, l'associacionisme és fonamental, perquè al final un projecte entre totes i tots va arribar molt més enllà que un projecte individual. Per això creguem que hem de fomentar l'associacionisme també juvenil en la nostra localitat i formar-nos en salut, perquè al final és una cosa que és transversal i que hem de saber totes i tots. Coneixeu aquesta iniciativa o és la primera vegada que sabeu d'ella? Perquè sé que s'ha fet també en altres poblacions. Pues és la primera vegada que coneixem que es va fer en el CIRA i quan es va fer la proposta ens va pareixer molt interessant i vam dir que estaríem presents. El que esperes tu particularment i de cara a després compartir-ho amb el Consell aprendre avui així? Pues el que espero és treure profit d'aquesta xerrada, sobretot per a transmetre a les entitats que formen part del Consell de la Joventut a veure en quina línia pues, podem fer propostes des de les nostres associacions de cara a millorar la salut en general de tota la joventut alsirenya i de tota la població en general. Sabem que han convocat diferents associacions del teixit associatiu d'Alsira. Des de la vostra, quin és l'interès per conèixer què és el que tenim avui a explicar així? Bé, en realitat la funció del club de jazz com a tal és la difusió de la música, una vessant de la música. I per tant, el que ens comentaren per telèfon i per correu era que bueno, tot tipus de cultura era capaç, no?, d'augmentar la salut de les persones a nivell mental, a nivell físic, a nivell social, i ens va aparèixer interessant el poder veure de què es tractava aquest tipus d'organització i si podíem cooperar en algo. És cert que si la idea és, no, treballar la salut de forma comunitària, la música és un element que pot ajudar d'una manera pot ser no tan evident, no? Exacte, sí, de benestar sobretot i bueno, després quan ja t'introduixes més en un estil, sigui clàssic allà, sí, genera tota una satisfacció, no? De recerca i de gaudir bàsicament de la música completament. Sí, sí. Que treballeu de prop la música, suposa que ja ho haureu vist més vegades això de que alguna persona li ajude la música a nivell d'estat físic i anímic. Sí, sí, de fet, jo per exemple, no? A mi la música m'ha salvat, m'ha fet sobreviure esta vida a tots els problemes que he tingut, no? Ha sigut un recurs que m'ha donat la vida també. Sí. Què és el que espereu aprendre avui així per a després portar-ho a la vostra associació? Pues depèn de com ens plantegen les maneres i les formes, pues veurem de quina manera podem implementar-ho. La veritat és que som un club xicotet i sí que ve molta gent als concerts, però no sabem encara com se podria acoplar tot això en el nostre club, no? I suposo que avui donaran les claus per a poder implementar-ho. Sí, sí. En el vostre cas, quin és el mitjà pel qual vau conèixer aquesta xerrada i per què, sobretot, esteu interessats en conèixer quina és aquesta iniciativa centrada en la salut?
L'Ajuntament se comunica en els distints barris de la ciutat i nosaltres som uns d'ells, encara que estem un poquet més allunyats, i normalment col·laborem en tot el que siga participació ciutadana, com per exemple pues, en aquest moment anem a veure també el tema pues, de prevenció d'incendis o en aquest cas participació ciutadana, i el tema de salut és molt important. I més nosaltres en l'entorn que tenim, que se poden fer distintes activitats que puguen gaudir a la gent, divertir-se, tindre més salut, tot. M'imagino que així ens donaran alternatives per a poder fer a nivell de la ciutat o a nivell d'associacions pues, distintes activitats i complementar-les i tindre millor salut en el CIRA, espero.